Parc Natural Serra Mariola. Els núvols cobreixen el sostre de Mariola. Prompte la tempestat ressonarà a les valls. La pluja caurà sobre el Montcabrer. I l'aigua sempre esperada començarà una vegada més el seu etern camí per la serra. Un camí ple de secrets i sorpreses que té a Mariola una fita singular. L'aigua que busca el seu camí trobarà prompte el primer encreuament. Potser es precipitarà cap a l'est per barrancs coberts de joncs, pedres i baladres. Serà un descens vertiginós pels congostos de la Quebrantà o la Querola, de la Font de la Rier o del Racó Vedat, del Cint o de la Mina, fins a arribar, en un tancar i obrir d'ulls, al riu d'Alcoi o al riuet d'Agres. En este breu recorregut descobrirà la imponent bellesa mineral dels paisatges més abruptes i coneguts de Mariola. Un món dominat pels penyals, infestat de penya-segats, cingles i pedregars. I en el qual encara són freqüents àguiles, gralles i falcons. Paisatges en què protegits del foc i de la destral perviuen els millors testimonis de l'esplendor forestal de la serra. Teixos, aurons, carrasques, freixes, pins i centenars d'altres espècies que posen de manifest l'excepcional riquesa vegetal de Mariola. És la cara més agresta de Mariola. Cims elevats, pendents vertiginosos, vistes obertes, ombries fecundes, penyals escarpats, barrancs imponents. La cara de la muntanya. Però potser la pluja que cau tria el ponent com a destí. Començarà així un llarg i serè recorregut que la portarà entre planures i tossals, entre masies i bancals, fins allí on pràcticament al marge de la serra naix el que serà el riu Vinalopó.
És l'altra cara de Mariola, la que s'estén cap a l'oest, la més suau i amable, la de les llomes i les planures. Este camí ens portarà a la Mariola dels matolls humils i tenaços, que s'estenen hui on abans va haver i on tal vegada tornarà a haver bosc. Però en els quals ara dotzenes d'herbes medicinals i aromàtiques regalen als caminants les seues balsàmiques fragàncies i on una multitud de xicotetes aus troben les condicions adequades per a viure. I també ens acostarà a la Mariola en la qual l'home, des de temps immemorial, ha viscut en i de la serra i ha deixat en els paisatges de la muntanya l'empremta de segles de convivència no sempre fàcil. Per això, abans d'arribar finalment al pla, l'aigua vorejarà dotzenes de jaciments arqueològics de totes les èpoques. D'arrogants castells elevats sobre les penyes. Travessarà ancestrals camins ramaders, 1000 vegades recorreguts per ovelles i pastors. I deixarà arrere les espectaculars i distintives caves, els famosos pous de neu de Mariola, autèntiques catedrals de la muntanya pensades i construïdes per conservar el fred i la neu. Vorejarà bancals i cultius grans i xicotets. Artigues arrencades al bosc i la roca a força de segles d'esforços. I al costat d'ells deixarà desenes de masies, xicotets llogarets o monumentals casalots. Sòlida arquitectura rural sorgida d'un món que ara sembla molt llunyà, però al qual devem en gran part la immensa riquesa i l'espectacular bellesa dels paisatges de Mariola. I amb ells, l'excepcional diversitat de les plantes i els animals que han perviscut en la serra fins avui. I encara tindrà l'aigua que ha caigut sobre el Montcabrer un altre camí per fer, íntim i misteriós. S'hi troba, que quasi segur que trobarà, un buit, un badall on infiltrar-se per les roques calcàries de la serra. Segurament passaran molts anys abans que esta aigua amagada en les pedres torni a veure el cel del qual ve per fecundar els boscos i els camps, per moure molins i fàbriques o per apagar la set dels pardals i els caminants. Abans mullarà les entranyes de la serra. Omplirà buits i clivells. Alguns xicotets com un cabell. Altres grans coves i espectaculars gorges. Per fer de Mariola el tresor d'aigües que va meravellar els viatgers i que acabarà donant lloc a 1000 fonts i a rius destacats. El Vinalopó, el Clariano, el riu d'Agres, el Polop, el Barxell i quasi tot el riu d'Alcoi deuen la seua vida, o el que queda d'ella, a les aigües de Mariola. A la mateixa Mariola, al cap i a la fi. Mariola té, per tant, moltes cares diferents, i sobre elles, moltes sendes per a l'aigua que corre.
Recórrer amb l'aigua els infinits camins que obri a la muntanya ens condueix a descobrir un patrimoni natural excepcional. Des dels jaciments paleontològics de renom internacional als extensos pinars i els prometedors carrascars. Des dels penyals en què nia l'àguila o arrela el caragol de roca, als aromàtics matolls que amaguen, entre la sàlvia i el romer, les tímides empremtes de gats salvatges i porcs senglars. Caminar per Mariola, descobrir els seus secrets, és molt més que gaudir de la bellesa de les nostres muntanyes. És tindre a l'abast un verdader llibre que ens permet llegir, només amb un poc d'atenció, la història de moltes de les nostres serres, la que ha fet que siguen el que són. Una història en què l'aigua, a vegades aparent com els penyals, quasi sempre imperceptible com el vol silenciós de l'esparver, ha escrit i haurà d'escriure encara moltes pàgines.